el fet de tenir quatre fills, la mateixa parella, fets pel mateix mètode artesanal, tots igual a casa, no ha evolucionat res, diguem, ens ha fet adonar d'una cosa increïble, que tot i això, són diferents. Carles Capdevila, periodista i filòsof, directora del diari Ara, ha portat a la sala de plens de l'EMD de Valldoreix la seva visió sobre l'educació. Això és meravellós, perquè si descobreixes que els fills són diferents, et passen algunes manies que jo tenia fa 19 anys, que és que abans de ser pare ja havia decidit com els educaria, com seria jo, què esperaria d'ells, i després dius, calla, primer coneguem-los, és a dir, que vinguin, els presentes, hola, sóc el teu pare, què tal, tu ets el meu fill, molt bé, tinc una missió, coneguem-los i entenguem que educar potser té més a veure amb equilibrar coses que amb decidir-les prèviament. Amb això, que per mi és una cosa rellevant, amb això t'adones que moltes de les coses, jo quan he fet programes de ràdio, de televisió, quan fets temes, moltes vegades els pares ens preguntem, com, què he de fer jo? No? Què he de fer? He de ser molt exigent, he de posar molta pressió, tu què fas? Tu ets molt a sobre? Jo dic, depèn. I és que Carles Capdevila és pare de quatre fills. Va ser durant 4 anys director del programa de Catalunya Ràdio Educa'm les criatures i és el creador del popular programa Alguna pregunta més. Amb aquest currículum tan variat, és normal que les seves xerrades sobre educació eduquin i, a més, entretinguin. M'han demanat, què és educar? Dic, espavilar els petits i vigilar els grans. Per mi és així de senzill, diem. Després fer-ho amb humor costa, però per mi, si tu em dius què és educar, no és decidir si fan piano, si fan bàsquet, o si fan tennis, o si no sé què. Jo crec que moltes d'aquestes coses són molt importants pel que aprenen fent-ho, però no tant per la disciplina concreta. Crec que educar no és decidir amb com els especialitzarem, sinó que és una cosa molt més global, molt més central, i que té aquestes dos encàrrecs. És espavilar, vigilar. Ara ho he canviat, com que ja tinc dos adolescents, he canviat la definició i en lloc de dir espavilar els petits i controlar els grans, dic espavilar els petits i intentar controlar els grans. He afegit aquest matís d'intentar controlar els grans perquè un adolescent, jo que en tinc dos, us puc dir que és una persona que quan li preguntes on va et diu enlloc. Quan torna li dius què has fet, diu res. I quan dius amb qui has quedat, diu amb ningú. Per tant, tècnicament, un adolescent no té cap perill perquè és una persona que es passa el dia enlloc, amb ningú, fent res. Que a vegades te'ls trobes i dius, no, són bastants, estan en un lloc concret i fan coses, no? I aleshores penses, potser no et diuen tota la veritat, potser no et diuen tota la veritat. La xerrada, amb el títol Educar amb humor, s'ha centrat en 5 sentits bàsics sobre l'educació. El sentit comú, el sentit del ridícul, el sentit del deure, el sentit moral i el sentit de l'humor. N'hi pot haver, no? No hem de posar drama, però hem d'entendre que sí, que hem de desconfiar dels nostres fills, que hem de comprovar les coses, que hem de dir-los que vigilin, que hem de dir que pateixin, que la nostra feina és aquesta. Que no ens pot fer vergonya, no ens pot fer vergonya. Que ens hauria de fer més vergonya altres coses. El tercer sentit, per anar avançant, és el, he fet el comú, el del ridícul, és el sentit del deure. El sentit del deure és el millor de tots, perquè el sentit del deure vol dir que, ja us he dit abans, vol dir que això que estic dient, jo crec que és obligatori. Com que és obligatori, crec que no hem de perdre ni un minut debatent si ho hem de fer o no. Ho hem de fer. És a dir, jo noto que hi ha gent que a vegades que em diu, escolta, estem pensant tenir fills, et volíem fer una pregunta, tu que en tens 4. I posen cara com d'intel·ligents i et diuen, tenir fills et canvia la vida, et diuen. Tu els mires i dius, no pateix. A casa fa 19 anys érem 2 i ara som 6, ens ha canviat la vida, el pis, el cotxe, tot. A casa hem suprimit la democràcia perquè un dia vam votar una cosa i van guanyar ells 4. No? I quan va acabar la votació vam dir queda impugnada, ho vam portar al Constitucional directament.